Bon dia a tothom, benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99, la tertúlia número 83, una tertúlia feta per gent de la celebració de 1999. Bon dia, Pau. Bon dia. Bon dia, Lluís. Bon dia. Icar. Bon dia. Adrià. Bon dia. Et tornem a recuperar després de la darrera tertúlia, que no vas poder venir. Molt bé, si us sembla, comencem. Donem la benvinguda també, evidentment, a tots els nostres seguidors i seguidores. I comencem, si us sembla, per la valoració de les semifinals i de la final de Champions. Després ens centrarem en el derbi d'aquest cap de setmana. Bayern Atlético. Bé, jo crec que va passar l'Atlético perquè la victòria a casa li va donar molta confiança i ja sabem que és molt difícil marcar-li a l'Atlético i més si falla els penals. Tot i així crec que va passar a l'antifútbol, la justícia hauria estat que passés l'equip de Pep Guardiola i tenim un equip que es planta a la final fent un joc molt brut i que perquè juga contra el Madrid, que si no li desitjaria tot el pitjor. Jo perquè parlant sobre el partit de tornada m'esperava això, si l'Atlético marcava un gol era clar que passava perquè marcar-li 3 gols a l'Atlético és pràcticament impossible. Sí que és veritat que has dit, que el penalti faré de molt segurament hagués canviat bastant la cosa, però també és veritat que a la segona part Torres va fer un penal que era totalment inexistent, que era clarament fora de l'àrea. I bé, l'Atlético, com has dit, és això, fent un futbol que no és gaire atractiu, que tindrà els seus aficionats i molta gent també que l'odia, arribat a la final. Jo crec que la gent que li agrada el futbol de l'Atlético són els fans de l'Atlético perquè dona resultat. Si el Simeone jugués així i no estessin ni a la final i no estessin lluitant per la Lliga, crec que aquest joc potser ja estaria al carrer. Adrià. No, l'any passat l'Atlético també jugava així i tampoc va fer res. Ja que la gent cridava ole, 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 Simeone, Simeone. Home, però vull dir, des que està Simeone estan lluitant per tot, més o menys. Sí, però que em refereixo que l'any passat que no lluitaven ni per la Lliga, que lluitaven per cada quart o tercers, i la gent encara seguia animant. No, evidentment, Simeone s'ha de valorar com ha fet com s'ha guanyat l'afició, no? Perquè és que jo no pagaria una entrada per veure un equip jugant així. Realment el que ha fet Simeone és canviar el xip de l'Atlético perquè ha passat de ser un equip bo a ser un equip gran. Ara mateix és un equip gran perquè porta en els últims 3 anys dos finals de Champions en els últims 3 anys i jo crec que el que ha aconseguit Simeone és crear una filosofia de joc que, com hem dit, no és un estil de futbol maco, però que efectiu és molt efectiu. És que al final la gent quan surt a celebrar, quan es fan les rues, el que celebra és que ha guanyat un títol i has guanyat. Però l'Atlético de Madrid, un equip gran, primer no ho és perquè si fos gran tindria alguna Champions League Cup i després un equip gran no guanya lligues cada 18 anys, fins al Madrid, que aquest guanya lligues cada 20 anys, i després també dir que l'Atlético de Madrid va passar a la final perquè no li van pitar un penal al Barça. És a dir... Ara sempre. Parlant de Madrid City. Pues això, un altre cosa que el Tito Flores fica diners a la FIFA perquè li toqui els més fàcils i perquè no estava l'Espanyol, que si no també li toqui l'Espanyol. No, evidentment, jugant contra el City, el lògic era que arribés al Madrid a la final i destacar que veure com el tercer, no? Lluitant tercer i quart. Entre el tercer i quart de la Premier fa un partit que els quarts de final de l'Europa League ja eren millors que aquests, que ha passat al Madrid, però que si s'hagués trobat un altre calendari no hauria arribat. El Madrid realment ha arribat a la final, però hem de tenir en compte que va passar contra la Roma i no pas de manera sobrada, va passar contra el Wolfsburg 3 torns i patint fins als últims minuts, i l'altre dia amb el City vam veure que els últims 20 minuts el Madrid va jugar amb mentalitat d'equip petit, tancat al darrere i esperant el City, i en qualsevol jugada s'hi podien haver marcat un gol i canviar tot la cosa. El més trist és que en general en les 3 eliminatòries, Roma, Wolfsburg i City, ha passat a l'equip que ha jugat millor, però no per mèrits del Madrid, sinó per desmèrits de l'altre. No només el calendari fàcil, sinó totes les tornades a casa. No només els equips. Però en tema, podem dir que va ser un 1-0 patint, que és cert, però també s'ha de dir que si arriba a passar el City seria una vergonya, per veure aquest equip a la final de la Champions. Només per jugadors era lògic que el Madrid era superior, però és que el Madrid, la Champions és això, una temporada, és una competició de moments i pot arribar un equip que ha fet una temporada patètica i està a la final. Jo crec que és això, el Madrid agafes aquesta temporada i li poses els rivals que ha tingut a l'Atlético i amb el Barça s'hagués quedat allà. O sigui, el Madrid aquest any, evidentment, pot estar a la final de Champions i el que vulguis, però està molt lluny del Madrid d'altres anys o el Madrid d'Ancelotti, per exemple.
almenys per mi. Jo crec que el Madrid aquesta temporada ha estat bastant nefast i fins i tot amb Zidane tampoc han acabat de convèncer. L'única potser notícia positiva és que potser els 100 milions d'euros que va apostar Bale comencen a sortir. Bueno, però ara s'ha tornat a lesionar altre cop. Sí, però només se'ls van acordar, només es va donar com a ben comprat per 100 milions el dia que va marcar aquell gol guanyant una carrera a Marc Bartra lesionat. I a la final de la Champions. I el gol de la final de la Champions. No, és un jugador que gols importants n'ha fet, l'únic que no ha tingut continuïtat, però bueno, ara està salvant el Madrid a la Lliga. Clar, amb Benzema i Cristiano molt tocats, qui ha estat... I Lucas Vázquez. Sí, Lucas Vázquez i Bale potser perquè és el que... Que l'altre dia tindria que haver entrat a la presó amb aquella entrada que li fa Sterling. És el que està tirant del carro. Al Madrid, que jo vull dir dues coses. Primera, que la final que tu deies que l'Atlético és antifútbol, el Madrid també és antifútbol, i veurem una final entre els dos plegats a dintre l'àrea i la pilota solta encara pel mig del camp, que l'àrbitre pitarà i estarà esperant 90 minuts a que arribem als penals. Com a la 2014. Sí. I també vull dir que el Madrid va passar a la final de Champions perquè el City, a part que són molt dolents i que no juguen a res, no li van pitar un penalti a Sergio Ramos, que fa així amb la mà, i també perquè el Fernandinho li ha ficat el pal i no és marcant pròpia. Molt bé, i per vosaltres quin és el favorit? Hem de dir també que un dels nostres seguidors, en Pol Carreras, ha encertat la final, que en aquest cas és Atlético de Madrid contra Real Madrid, i d'aquests dos equips, per vosaltres, molt breument, quin és el favorit? Home, per la trajectòria de la Champions, evidentment l'Atlético de Madrid. En la meva opinió, en l'enfrontament Madrid contra Madrid, per molt que els últims derbis han estat a favor de l'Atlético, si el precedent és la final de Lisboa, el Madrid sortirà amb una moral immensa. En la meva opinió, el Madrid és preferit. És una final de la Champions, el Madrid és l'equip amb més Champions, té molta més experiència, guanyarà el Madrid. Adrià? Per mi és l'àrbitre. El preferit, el que guanyarà el partit? Sí. O sigui, decidirà si el Madrid guanya o no. O sigui, que tu creus que el favorit és... No, o sigui, el que decidirà el partit serà l'àrbitre. Si vol fotre l'Atlético o no el vol fotre. Però per qui creus que es decidirà? Home, si l'àrbitre no fot a l'Atlético de Madrid, a l'Atlético de Madrid li fotrà 10 gols al... O sigui, que el favorit per tu és l'Atlético de Madrid. Clar, si no juga res al Madrid, em felicitant. L'Atlético juga molt. Anem al derbi ja. Aquest diumenge a les 5 de la tarda, al Camp Nou. Us fa por un nou Tamudazo? No, cap mena de por. L'Espanyol sí que és veritat que és un rival directe del Barça pel que fa a rivalitat, però evidentment juguem al Camp Nou i els dos equips no tenen cap mena de comparació. O sigui que el Barça a priori, tot i que no serà un partit fàcil, és clarament el candidat per guanyar aquest partit. Jo diria que a diferència del 0-0 de l'anada a Lliga, que el Barça en aquelles altures de temporada no jugava la vida i l'Espanyol podíem ficar l'excusa que l'Espanyol anava a totes i que sortia molt motivat, però no podem ficar aquesta excusa dissabte o diumenge perquè més motivat que un equip que té els millors jugadors del món i ha de guanyar una Lliga no pot ser que diguem és que l'Espanyol surt molt motivat, és que el Barça ha de sortir 10 vegades més perquè pot. A mi no em fa por el Tamudazo perquè aquella temporada també cal dir que l'Espanyol tenia millors jugadors que la plantilla que té actualment i és això el que comentes tu, el Barça sortirà per totes, on està la Lliga en joc, per tant no es pot fallar i fins i tot em decantaria per una golejada més que per una victòria per la mínima. Adrià? No, a mi em fa gràcia el que s'oculta el Tamudazo, perquè el gol que ha marcat Tamudo és en fora de joc, això primer. Bueno, però ens va treure a Lliga, o sigui que és... És en fora de joc, és a dir, Tamudazo o robo, també podríem dir, no? I també jo crec que a l'Espanyol li cobren uns 15 o així, és a dir... Doncs, i com creieu que serà el partit? Com ha de plantejar aquest partit l'equip de Luis Enrique? És a dir, ha de marcar ràpid... Bueno, té que esperar que l'Espanyol surti de la seva àrea... Quan ha fet 15 gols i ha de parar els 10 gols o... No, si a 15 sí, ja han de parar. 15 és un dit, li fotran 5 o 7, perquè l'Espanyol el que farà serà tots a dintre, li marcarem un perquè segur que són tan dolents que deixaran un hueco i passarà per allà la pilota, tindran que sortir a l'atac i allà... Avui Tamudo ha dit que l'Espanyol ha d'anar a buscar l'empat. Eh? Home, Avui Tamudo ha dit que l'Espanyol, bueno, no sé si ho he dit
dit avui, però... Sí, no sé. Que Tamudo... És que... Ells és el que Clar, fa... ells volen anar... Ha dit que l'Espanyol ha d'anar a buscar l'empat. Sí, no busquen la victòria, no busquen 3 punts a la Lliga. Ells el que busquen és El 0-0. treure la Lliga. El 0-0. Però jugant a casa a la primera volta ja van empatar 0-0 i semblava que havien guanyat la Champions i ells encara es jugaven alguna cosa a la Lliga i Sí, jo crec que veurem el mateix partit que vam veure al partit de la primera volta, un Espanyol amb molt estudiant agressiu. intensitat fins i tot agressiu. Però s'ha de ser honest, si el Barça en aquest moment de temporada no jugués res i l'Espanyol jugués o baixar o la Lliga, imaginem-nos jugar a l'Espanyol a la Lliga i nosaltres li traiéssim la Lliga Espanyol, per molt que siguéssim molt millors ens estaria... No, evidentment. Vull dir, jo entenc que la gent de l'Espanyol vulgui treure la Lliga I el Barça, com ha de plantejar el partit? Jo crec que el Barça es trobarà contra un equip molt tancat, estil el partit de l'Atlético, però evidentment l'Espanyol és un equip que encaixa gols, és un equip que encaixa gols i jo crec que a mesura que vagin passant els minuts trobarem espais i jo crec que el Barça s'ho ha de prendre sortint a tope des del primer minut però sense pressa i voler fer la feina amb 5 Bueno, recordo que l'Espanyol encara no té la permanència. Clar, és que s'ha de dir que quan diu que l'Espanyol va per l'empat, en la meva opinió jo ho interpreto no només com que fos la Lliga al Barça, sinó Que si podem guanyar Lliga de segona. diria que 39 punts. Bueno, matemàticament no està salvat, està a un punt de però baix. realment que baixés No, però- és Bueno, però molt complicat. podem Està perdre un un punt partit de- i que guanyin els de baix i se'n van a Sí, segona. o sigui, que Realment guanyin els de guanyin baix. tots els de baix significaria que el Granada guanyés el Barça de No, però no, perquè és un set a fer Ens esportiu. podem creure, però jo dic, l'Espanyol està a un punt que està virtualment salvat i crec que està, si no em fas les comptes, a un punt de la salvació matemàtica. D'anar a Champions. I si l'Espanyol treurà un empat, a sobre que suposo que li fotrà la Lliga al Barça, si és que el Madrid o l'Atlético no fallen, que això és una cosa que jo no crec, jo diria que... No, Des jo crec de que la ara Però per la quiniela ja s'hi va que guanyin. Des de la jornada passada penso que ningú fallarà durant tot i crec que l'Espanyol anirà per l'empat perquè vol assegurar-se de salvació. Si li pots fotre la Lliga al Barça, doncs millor 2 per millor. Molt bé, avui, aprofitant que avui és l'aniversari de Dani Alves, us plantejo una pregunta que segur que seguirà parlant d'aquí a que acabi la temporada. Creieu que seria un bon regal per l'afició del Barça? Que se'n anés. Sí, Que se'n anés? Sí. O s'ha de... Vamos, jo si se'n va seria l'únic jugador... Bueno, seria l'únic moment de la trajectòria del Barça que l'aplaudiria. Home, jo sí, crec- és un jugador que ens ha donat molt, però sí, jo crec que se l'ha de vendre. Hi ha un problema principal, que és que quan tothom demanava la retirada i que Alves marxés, les opcions que venien eren Douglas, eren Montoya, i ara ha sigut Aleix Vidal que està fent el que està fent. Jo Hola, crec que si no hi ja ha... és Enric entrenador, està I fent el que Sergi està fent. Roberto, què? Si em dius que es fitxa un lateral dret pur no tampoc demano una estrella mundial, sinó bueno, que rendeixi, no demano un jugador que tingui nom, sinó que Estil rendeixi. Mario. Per exemple, Del Villarreal. Ah, vale. però és que ara mateix amb els laterals drets que té el Barça no el vendria. Aleix Vidal és bo. El problema que tenim aquell entrenador que està per allà, que sembla un pelele, perquè mana Messi. Però aquell... Alves ha fet 33 anys, ja és una edat que evidentment no està per jugar al màxim rendiment i a més si té l'actitud que està tenint de moment aquesta temporada, evidentment el primer que ha de fer el Barça és vendre-se, pel bé del club i pel bé d'aquella posició que segurament és on el Barça ha patit més aquesta temporada. S'ha de dir que el més raro és que a dia del seu aniversari no hagi publicat cap vídeo. No, sí que ha Bueno, han publicat. penjat fotos a internet. No, sí. Ha publicat un vídeo que és un Fent el gif. pallasso, Un gif, sí. que funciona amb globus. Ara ja em sorprèn més. Com se diu? Molt bé, canviem d'esport. Vinga, a veure què passa aquest setmana amb el futbol, que està molt Sí, anem a millor. Anem a parlar de la penya, de l'equip de la ciutat. Anem a millor. Realment un final de temporada bastant desastrós i amb una actitud per part dels jugadors i potser de l'entrenador Maldonado que no acaba de solucionar els problemes que té l'equip. Bé, jo crec que passem d'una tragèdia a una altra, no? La penya ha demostrat que sense l'objectiu dels play-off, abans quan els play-off eren assequibles i ara no hi ha actitud, i sobretot l'actitud de molts... Bueno, ara es demostra que fitxen jugadors que són mercenaris. Com Brandon Paul, que contra l'Andorra, com ja no és membre de la penya, ni pot baixar ni pot anar al play-off. Bueno, baixar encara es pot. Matemàticament sí. No, però no hi ha diners. Jo crec que és un problema greu. Però llavors diuen, ui, com l'any que no m'aniré, llavors em fa una miqueta de mal aquí, per molt que tingui l'alta mèdica per jugar, dic, no jugo i ja està. A veure, us ho preguntaré més concretament. On està el problema de la penya? Pues L'entrenador. en els mercenaris, en els americans. En els americans, i que? Amb l'entrenador.
actitud dels jugadors i de l'entrenador, de tot, Sí. del primer a l'últim. No, perquè Sergi... A veure, Sergi- un jugador perquè del Sergi- president a l'utillero. Sergi Vidal no té culpa, Nacho Llobet no té culpa, Ventura no té culpa, Òbviament ja... el Mirall no té culpa... Crec que no cal generalitzar la situació, però quan veus Snapchats de Mallet i Sutton, Però que són americans. cada dia van a patxar, doncs això indica... Però tu, Male per què ha vingut aquí a la penya? Pues per Per passar... treure el títol d'entrenador. Home, jo no Ja- ja no vingut a jugar a la jo no estic Premier. d'acord amb el que has dit perquè principalment Brandon Paul segurament la primera meitat de la temporada ell va ser el jugador que va salvar la penya. Sí, però perquè I havia per parat què? allò- Perquè tenia motivació i Clar. segurament l'entrenador no li ha sabut transmetre aquesta motivació en el moment que l'equip no està... Sí, però perquè juga contra el Laboral? Pues perquè li interessaria Clar. jugar al Laboral l'any que ve, però com que l'Andorra no jugarà, pues Clar. no juga. Aquest jugador això és un jugador no pensem, un que jugador que si està dius- cobrant. Si tu li has de I el dir... que no es cobra. Si tu li has de dir Sí, Paul, li dius, suposo. mira, queden 6 partits en què no en juguem res, doncs no juguem, vas a la traiem casa. els que vas al caja laboral, o sigui, al camp d'allà perquè vols ensenyar. Andorra no vol jugar perquè Andorra què l'ha de veure, o sigui, no se li ha perdut res, i els partits, bueno, els jugarà, però bueno, sortirà contra la caja laboral, a veure si hi ha algun ojeador, diguéssim, A a veure i... Bé, abandonem el tema de la penya, realment lamentable, aquest final de temporada. No, però vull dir que la culpa d'això és de la gestió de Villacampa. Jo Villacampa ja té cara fora. Villacampa últimament ha fet, jo crec que bones plantilles pel pressupost que té la penya i l'any passat el que va fer amb el pressupost que es tenia i on es va arribar realment Bueno, és... això més Jo només diria- no té La culpa és que estem així. Home, el Villacampa també ho fa la plantilla, això ho fa... No, però la Maldonado. culpa és que Bueno, però que la direcció jo crec que és bona, no és una cosa Resumint, culpable. Hi ha un problema estructural global. Resumint, els diners que ens vam estalviar per anar a Eurocup es va fitxar Rakovic. Més o menys. O sigui, per resumir-ho, perquè veiem la perspectiva de tot. Molt bé. Entrem ja en temps de la càpsula esportiva. Avui ens la porta en Lluís Meia, que ens parlarà del resum de la temporada històrica del Leicester. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Lluís. Bueno, crec que sobren adjectius per la temporada del Leicester aquesta temporada. Va passar de la 14a posició de l'any passat a guanyar la Premier, una Premier bastant aigualida, ja que hi ha molts equips que han decepcionat. I vinc aquí a fer una mica de cronologia sobre el que ha passat. Era la primera temporada de Ranieri en aquest club i Ranieri era un entrenador que havia passat per moltes lligues, però que el seu palmarès hi ha en sèries B, sèries T, League 2, o sigui, títols de... No gaires títols importants. I el Leicester és un equip que ha guanyat segones divisions Championship d'Anglaterra i ha guanyat alguna FA Cup, així que és un equip que quan comença la temporada pensa en salvar-se, perquè ho va aconseguir la temporada passada i el que és veritat és que la temporada passada va fer 39 punts, només 2 més dels que han fet aquesta temporada en només una primera volta. Quan Ranieri acaba aquesta primera volta i veu els punts que ha fet, es veu líder, crec que els jugadors comencen a creure i s'ha de dir que la Premier de Leicester ha estat quasi perfecta perquè només ha perdut 3 partits de moment, falta contra l'Everton i contra el Chelsea, i han sigut els 2 contra l'Arsenal, que ha sigut el rival que directament ha estat més, tot i que no a la classificació directa en els partits directes ha estat més a prop, i una Anfield, que tothom sap que és un camp molt difícil, i ha sigut la sorpresa del segle, ha sigut... hi ha molta gent li dirà fer un Leicester a moltes coses, moltes sorpreses que passin a partir d'ara, i bueno, és la primera Champions òbviament del Leicester, i veurem que el misteri està en veure com evoluciona aquest equip, si es desmantela, i veure com ho faran la temporada que ve a la Champions. Molt bé, perfecte, Lluís, doncs esperem que... Molt bon resum, i esperem que la penya faci un Leicester l'any que ve, no? Sí. O mig Leicester. Mig Leicester. Amb això ja acabem la tertúlia d'avui. Donem les gràcies a tothom per seguir-nos i ja estem fora del límit de temps. Fins la propera setmana. Bon dia a tothom. Bon dia.